La Caixa d'Enginyers ha volgut fer aquest acte una mica amb la idea de mirar d'explicar i d'exposar quina és la contribució del cooperativisme al desenvolupament econòmic de Catalunya. Jo tinc, la veritat, molta il·lusió de formar-hi part. Primer lloc, com a periodista, no sempre tenim la sort de fer aquesta tasca. Normalment fem altres feines més fosques i de menys exposició. I en segon lloc, perquè ja veureu que ens acompanyarà gent molt, molt interessant. Perquè tinc una mica al cap el funcionament de la sessió, tenim avui amb nosaltres Eloi Serrano, que és director de la Càtedra d'Economia Social a Tecnocampus de la Universitat Pompeu Fabra. L'Eloi Serrano ens farà una presentació. Ell calculava que potser ens portarà uns 20 minuts sobre els objectius de desenvolupament sostenible en les cooperatives industrials a Catalunya. He tingut la sort de fer-hi un cop d'ull, ja veureu que és interessant. És un informe com els que voldríem explicar cada dia als periodistes, perquè és un informe que es mulla, que dona resultats molt clars i el que és blanc, el que és negre és negre, i a més és tot molt, molt numèric i molt ben explicat. A continuació, és possible que l'Òscar que l'Eloi se'ns allargui una miqueta. Si us sembla bé a vosaltres, passaríem a la part de la taula rodona. Aquí amb nosaltres teniu el Joan Cavaller, que ell és director general de Caixa Enginyers, que és una cooperativa. Tenim el David Cos, que és el president del grup Clade. Després us els tornaré a presentar tots plegats. Tenim el Tomàs Llompart, codirector general de Suara. Suara és una cooperativa d'atenció a les persones. I el Carles Fàbregas, que és el director general de Tupsal, tot i que fa una estona ens ha dit que, sisplau, Tupsal pels amics. Per tant, tots cinc farem una mica de taula rodona. I molt important, normalment en aquests actes, el més important són els dubtes, les curiositats que un pugui tenir. Doncs aquí teniu el xat a la vostra disposició i podreu posar-hi les preguntes que us semblin i tindrem també una estona de preguntes, d'acord? No em vull posar, diguem, massa suís, anirem deixant que això flueixi, però en principi està previst que l'hora de finalització, la taula rodona, seria més o menys 7:20, 7:45, i a continuació farem unes preguntes, unes petites conclusions que faré jo mateix. Per tant, quan faltin 10 minuts per les 8 del vespre, això hauria d'estar tocant a la seva fi, d'acord? Què us volia explicar? Bé, no, jo la veritat és que considero que és una sort tenir una xerrada com aquesta amb la gent del nivell que tenim avui. Sobretot pel moment. Us explicava abans, jo sóc periodista, em dedico a les finances, i també sóc el cap d'economia del diari Ara. Nosaltres doncs, tot el dia estem vivim com indis amb l'orella enganxada a terra, mirant d'anticipar, mirant d'explicar, mirant de dir als lectors quina és la situació. I clar, si tirem la vista enrere, en els darrers 2 anys, realment n'hem vist de tots colors, uns i altres. Us recordo que el març del 2020 doncs esclata la pandèmia, amb aquells confinaments i aquesta època terrible que ens va tocar viure entre tots. Després l'economia, a poc a poc, va anar sobrevivint a les diferents onades que es van donar amb la pandèmia. I durant l'any 2021 vam viure un fenomen. Jo tinc una certa experiència, que no, jo no l'havia viscut mai, que va ser aquesta crisi dels colls d'ampolla, els desabastiments. Tota la indústria mundial, tot el consum mundial va arrencar alhora i això va fer doncs, que va generar uns problemes que van generar en una petita cosa que en el seu moment no ens va preocupar massa, que es deia inflació. La inflació ens va arribar al 2022, que ja formava part del paisatge, ens deien que baixaria aquest any, i aquest any, com recordeu, al finals de febrer, ens vam trobar amb aquestes notícies tràgiques d'Ucraïna, amb la invasió de Rússia, hi ha una situació de guerra a Europa. Això ha fet que la inflació es dispari a nivells que aquí els més veterans han vist, i l'han vist fins i tot a nivells més elevats del que ara estem, que ja veieu que rondem el 10%,
I l'última notícia que hem rebut és doncs, que Europa, després d'11 anys on només havíem conegut baixades de tipus d'interès, canvis de tipus d'interès a la baixa, doncs estem a punt, 21 de juliol és la data, de viure una pujada de tipus. Aleshores, en les últimes hores del debat econòmic, tenim a tothom preguntant-se si estem davant una recessió o si no estem davant una recessió. Crec que en els moments difícils és quan més convé escoltar la gent que en sap i per això crec que avui tenim una gran oportunitat. Si us sembla, us deixo amb l'Eloi Serrano, ho repeteixo, ell és director de la Càtedra d'Economia Social Tecnocampus de la Universitat Pompeu Fabra. L'Eloi té preparada una presentació i en fi, ja veureu que és molt entenedor. Eloi, ho deixo en les teves mans. Molt bé, doncs bona tarda i moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de poder presentar aquest informe. Que és un informe que parlàvem abans, no? Que entrés la gent, no? És un informe que ja faig una miqueta de, com es diu ara, de spoiler, perquè bueno, ens porta un cert optimisme, de dir que hi ha alguna gent que estan fent bé les coses, no? I aquesta gent, doncs, per al que hem vist en l'informe, són les cooperatives industrials a Catalunya, que no vol dir que hi hagi també altra gent que també ho està fent bé, però en aquest informe hem constatat com de bé ho fan les cooperatives industrials. Deixeu-me, abans de començar a presentar l'informe, dir-vos que la Càtedra d'Economia Social del Tecnocampus de la Universitat Pompeu Fabra és l'única que hi ha a Catalunya, de moment, i va ser creada l'any 2016. I per què va ser creada a l'any 2016? Doncs, entre d'altres raons, perquè quan hi ha períodes de crisi, normalment, després de la crisi o durant la crisi, van acompanyades d'un procés de replantejament i d'anàlisi sobre què és el que ens ha portat aquella crisi, si hi ha altres maneres de fer les coses i com podem sortir d'aquella crisi. No? A l'any 2010, 2011, 2012, la sortida de la gran recessió es va fer amb uns postulats orientats doncs, a l'austeritat, tothom recordarà, les retallades, va aflorar una construcció europea com a mínim que calia replantejar sèriament els seus pilars, no? Aquesta, hi havia una relació com d'autor, creditor entre els països del nord, els països del sud, etc, etc. En aquell moment també la ciència econòmica estava o està encara sotmesa a uns plantejaments, diguem, no gaire heterodoxos, és a dir, en termes generals, a les universitats, a les facultats, fins i tot en els congressos acadèmics, científics, predomina una determinada interpretació de l'economia. Bé, aquesta interpretació de l'economia, en certs aspectes, ha resultat, doncs, com a mínim, manifestament millorable. No? Millorable en quins aspectes? Primer, en que l'àmbit acadèmic la universitat no pot ser dogmàtica. I, per tant, la universitat ha d'incorporar tots aquells anàlisis que puguin enriquir el coneixement econòmic, la comprensió de la realitat i, eventualment, la seva transformació. Per tant, una de les qüestions que plantejava la càtedra era ampliar aquesta visió analítica de l'economia cap a teories, cap a formes organitzatives, cap a concepcions analítiques que normalment havien quedat fora, per raons històriques, de l'anàlisi econòmic. Una anàlisi econòmica bàsicament ha estat quantitatiu, i amb una disciplina econòmica allunyada, jo diria, de la
interrelació amb altres disciplines afins, com la història, la psicologia, la ciència política, etc. etc. Al mateix temps, també, la universitat va detectar un decalatge entre el pes de l'economia social i el cooperativisme i, efectivament, la seva presència a les universitats. El que intentem fer a la càtedra és, de manera molt modesta, contribuir a reduir aquest decalatge. Vull aprofitar aquest acte perquè Caixa d'Enginyers ha estat present des del primer dia. No es pot concebre la càtedra sense el suport i el compromís inequívoc de l'entitat des de que es va impulsar la creació d'aquesta càtedra, repeteixo, l'any 2016. Per tant, la relació amb Caixa d'Enginyers ve de llarg, és fructífera, i aquest estudi que us presentaré doncs, és fruit d'aquesta relació cap a un plantejament de no solament ampliar el llindar de coneixement, sinó de difondre i de fer posar en valor una disciplina de l'economia que en molts casos doncs, no ha tingut el reconeixement que mereix. No? I torno a l'anàlisi de que quan hi ha crisi ens plantegem què és el que estem fent i què és el que hem fet i què és el que hauríem de fer. La crisi del Covid va aflorar diversos elements. No? Un primer element va ser la crisi ambiental. Tothom es va donar compte que teníem una relació, o tenim una relació amb el planeta que no és sostenible a llarg termini. La segona qüestió que vàrem plantejar és el model econòmic en el que el medi, les persones, queden subordinades, per dir-ho d'alguna manera, perquè ens entenguem tots, a l'economia. És a dir, les persones servim a l'economia, no l'economia a les necessitats de les persones. Per tant, aquí també hi havia un altre replantejament. Un replantejament que, a més, està venint a partir d'una circumstància que probablement també, ja estem veient, està tenint conseqüències, i aquest és un exemple clar del que, aquest acte és un exemple clar del que està per venir, que és la quarta revolució industrial, que canvia els paradigmes de producció, de consum, d'interrelació. I també l'increment de les desigualtats. No? Jo crec que són els tres elements més clars, que aflora aquest escenari postpandèmic, que tothom pren consciència doncs, que tenim una mala relació amb el planeta, que tenim una mala relació amb l'economia, que hi ha una mala distribució de la riquesa i que hi ha un impacte molt important que vindrà determinat per la quarta revolució industrial. Sembla que alguna cosa hem après de la gran recessió. I en aquesta crisi, no solament els organismes internacionals i europeus s'han abocat a tractar de reactivar l'economia, sinó que ho han volgut fer canviant les bases d'aquest desenvolupament econòmic. No? Per tant, tot el plantejament que té doncs, el New Green Deal, els fons Next Generation, l'activació dels ODS, és el conjunt del món occidental, van també impulsats no solament per tornar a posar en marxa l'economia, sinó per fer-ho d'una altra manera. No? I en aquesta altra manera, el cooperativisme hi té molt a dir. I l'economia social hi té molt a dir. Per què? Doncs perquè els preceptes que està incorporant aquest intent de reconstrucció de l'economia, l'economia social i el cooperativisme, com veurem ara en l'exposició, és font doctrinal d'aquest nou model. La qüestió està, podria ser un debat tangencial en la presentació, si el cooperativisme està aprofitant aquesta conjuntura per reivindicar el paper
que li correspon i que no sigui font d'inspiració cap a un model que altres empreses que han tingut o altres organitzacions o altres visions de l'economia que ens han portat on ens han portat ara estiguin fent un cert rentat de cara. Per tant, aquesta és una idea que nosaltres des de la càtedra estem treballant, és una idea força que volem transmetre. Els preceptes de la reconstrucció, els preceptes del canvi de model, l'economia social i el cooperativisme, és font doctrinal d'aquest nou model. Jo crec que això és una idea força que hem de tenir molt present. També és veritat que aquells models econòmics que han tendit a simplificar el comportament humà amb fórmules matemàtiques, doncs, afortunadament, el component humà no es pot afinar al 100%. I hi ha hagut un altre xoc exogen que no esperàvem, que és la invasió a Ucrània, que està, diguem, fent trontollar aquest model de recuperació, no? I on sembla que la conjuntura, doncs, li va guanyant terreny a l'estructura, no? Veurem en els darrers mesos, les darreres setmanes, com evoluciona l'economia i si aquesta conjuntura amb la que ens trobem no frena, no ens fa perdre el rumb que havíem iniciat amb la idea de la reactivació a partir d'un canvi de model estructural, no? Jo ara us compartiré la presentació del treball, a veure si ho sé fer. Està carregant. Molt bé. Bé, aquest és un treball que hem realitzat quatre persones de l'equip de la càtedra i que, insisteixo, ha estat amb l'ajuda i el suport de Caixa d'Enginyers. I també, doncs, jo vull aprofitar aquest acte per agrair el suport que hem tingut de la institució i, en especial, doncs, de persones com el Iñaki Irisarri i el Víctor Cardona, que han estat fonamentals perquè aquest projecte, doncs, tiri endavant. I què és el que nosaltres hem volgut fer en aquest estudi? Nosaltres el que hem volgut és comprovar d'una manera empírica si això que us he dit al principi és cert. És a dir, volíem veure si efectivament el cooperativisme té un comportament diferent de les altres empreses en quant a la seva aportació al canvi de model. Quina és la pedra de toc que nosaltres volíem comprovar en el paper que poden tenir les cooperatives en aquest canvi de model? A veure fins a quin punt les cooperatives adopten la seva manera de produir, la seva manera de relacionar-se als objectius de desenvolupament sostenible, no? L'estructura de la presentació, doncs, és aquest, objectiu de la investigació, metodologia, marc teòric, resultats, una comparativa amb les empreses de base capitalista i les conclusions. La idea era per què les cooperatives, no? Doncs, per el que us deia, per veure si efectivament aquest apriorisme que tenim de que el cooperativisme i l'economia social és font doctrinal d'aquest canvi, d'aquesta proposta d'aquest canvi de model, ho és de manera aplicada. I per què les industrials? Doncs vam voler agafar les industrials perquè la pròpia idiosincràsia de les cooperatives industrials, que tenen una funció de producció complexa, perquè transformen material físic, perquè implica nodes d'aprovisionament, fabricació, distribució, gestió de residus, processos d'embalatge, etcètera, etcètera, tenen una funció de producció que consideràvem que era molt adient per veure si efectivament
adoptaven els ODS, no? Què és el que hem fet? Hem anat al registre de cooperatives de Catalunya, on hi han registrades 651 cooperatives industrials. Tot i això, un cop hem analitzat aquest registre, hem detectat que hi ha 243 que tenen, diguem, una actitud activa, és a dir, que podem comprovar que estan en funcionament. Val? Per tant, la mostra que hem agafat són aquestes 243. Són cooperatives que nosaltres hem vist que ens podíem posar en contacte, que podíem comprovar que funcionaven, que tenien una plana web, etc, etc. I, per tant, vam realitzar una enquesta i els vam enviar a les cooperatives, aquestes 243 cooperatives. Quina enquesta vam enviar? Vam enviar el qüestionari que va fer servir la Cambra de Comerç de Barcelona i d'Escat, en un estudi titulat L'Agenda 2030 vista per les empreses catalanes, dins del marc de l'enquesta del clima empresarial del primer trimestre del 19. Per què volíem passar la mateixa enquesta que pregunta això sobre les empreses catalanes? Per veure, en una anàlisi comparat, si el comportament de les cooperatives era diferent o era similar o era pitjor que el que s'observava per el comportament general de les empreses catalanes, diguem, de base capitalista o tradicional, no? És a dir, volíem comprovar amb aquest anàlisi comparatiu si la condició de cooperativa representava un comportament diferent respecte d'empreses tradicionals. Penseu que en economia una dada per si mateixa doncs no ens diu res. La dada ens il·lustra en quant que la podem comparar amb quelcom. Per tant, aquest és el nostre... Metodològicament volíem fer aquest anàlisi comparatiu. No us vull avorrir amb el marc teòric. Simplement dir-vos que en termes generals hi ha un acord o hi ha un consens dins la literatura científica en considerar que les cooperatives i les empreses d'economia social, per la seva naturalesa, estan alineades perfectament amb els objectius, amb els 17 objectius de desenvolupament sostenible. Aquesta visió de situar la persona en l'eix, de ser organitzacions de base democràtica, d'estar preocupada per a l'impacte, de contribuir al benestar dels integrants i de la comunitat, fan que siguin organitzacions que per la seva manera de funcionar, per la seva manera de fer, doncs contribueixen, tenen un alineament perfecte amb els objectius de desenvolupament sostenible. Aquí vostès tenen, i em sembla que després els hi faran arribar l'informe, referències bibliogràfiques ingents on poden veure com el cooperativisme s'alinea amb els diferents ODS, amb les tres branques, grans branques de la sostenibilitat, amb la sostenibilitat ambiental, amb la sostenibilitat social i amb la sostenibilitat econòmica. Val? Per tant, tindríem un acord general en el que, des d'un punt de vista teòric, des d'un punt de vista conceptual, hi ha abundant literatura que efectivament recolza aquesta alineació entre els principis cooperatius, entre els principis de l'economia social i els ODS. Anem a veure fins a quin punt aquest marc conceptual, aquest marc teòric, té la seva translació quan un grata en la realitat del teixit productiu. Anem a analitzar, doncs, com són els grans resultats que ens ha donat aquesta enquesta. Albert, si tu veus que jo m'estic enrotllant massa, fes-me un avís perquè no et sento ara. Perdó, em permeto de fer-te un apunt d'horari. Ara mateix estem fregant els 20 minuts d'exposició.
I bé, escolta'm, estem encantats. Mira, jo crec que si hi pots dedicar uns 10 minuts més, 15 minuts més, estupendo. D'acord? D'acord. Si vols, t'avisarem un missatge discret al chat quan hagin passat aquests 10 minuts. Ànims, Eloi. Gràcies. Tu, és que ja ho he dit abans. Els acadèmics, quan ens donen el micro, la temptació és inherent a la professió. Bé, doncs anem ràpidament. Qüestions que ens donen, dades importants, no?, que ens dona aquesta enquesta. Primera, ens responen un 30%, val? D'aquestes 200 i pico cooperatives, ens responen 75, per tant, considerem que la mostra és més que significativa. Val? Un 7% d'aquestes cooperatives diu que, efectivament, les cooperatives han d'ajudar al desenvolupament sostenible de la societat i el planeta. Ara bé, quan els preguntem si coneixen els ODS, un prop d'un 70% diu que no. Val? Quan els expliquem què són els ODS, un 90% diu que es comprometran o que volen comprometre's a fer-ho. Per tant, aquí hi ha un compromís inherent, no?, de les cooperatives industrials catalanes amb els ODS. Però anem a veure ara, anem a desagregar aquesta idea inicial, no? Per exemple, la majoria de cooperatives no ha introduït canvis en el seu model de negoci per adoptar els ODS. La majoria de cooperatives no disposen d'un pla de responsabilitat social corporativa que es puguin alinear amb els ODS. En canvi, sí que comencem a tenir algunes cooperatives que veuen que sí que té un sentit adoptar els ODS en la seva organització. I ara anem a baixar els 17 ODS i els anem a preguntar a les cooperatives industrials: vostès què estan fent? El 100% ens responen que realitzen una producció responsable amb el medi ambient. Un 96% que promou el consum responsable. En relació a les persones, que el 100% es situa com una empresa saludable, que la cooperativa integra la diversitat, que realitza formació continuada als treballadors, que facilita la conciliació, la flexibilitat i la reforma horària, que fomenta la paritat de gènere. En les condicions salarials, aquí podríem estirar una mica el fil, s'estan creant ara molts papers que tracten sobre això, i que també que recolzen projectes de cohesió social, humanitaris, de pobresa, d'ajuda al tercer món. Doncs, bueno, aquí hi ha una majoria que sí, però tampoc és aplastant. Per tant, primera fotografia en relació a les persones. Les cooperatives consideren que cuiden a les persones. A la prosperitat i a la innovació, que planteja projectes d'innovació amb retorn al planeta i a les persones, prop d'un 80%, que utilitza cadenes de subcontractació responsable, prop d'un 70%, que els criteris de decisió a l'hora de determinar una inversió també van més enllà del... incorporen l'impacte extern, prop d'un 70%. El percentatge de dones sòcies i de la seva participació dins de les cooperatives també és significativa. El grau de contribució, doncs, aquí tenim, per exemple, en l'objectiu 8, sí que veuen clarament que estan contribuint al treball digne, que estan contribuint al consum responsable, que estan contribuint a la lluita contra el canvi climàtic. Segueixo, per anar ràpid, que, en canvi, veiem com segurament per la idiosincràsia de les cooperatives, que al principi no ho he dit, però la majoria són de petita dimensió, no tenen una posició de domini en el seu sector o en el seu mercat. Tampoc no totes envien informes de gestió als socis, ni presenten balanços socials. El sector industrial és un sector on el balanç social, no?, encara hi ha un cert recorregut per ser adoptat.
en termes de generar valor social en la cooperativa, no? Sobretot aquest aspecte de generar respecte per al medi ambient tenir una certa preferència cap al producte de proximitat. Tenim moltes dades aquí per anar desgregant, però per una qüestió de temps vaig avançant. Si després hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta o un cop hagi llegit l'informe ens vol traslladar alguna qüestió, doncs, evidentment, els hi respondrem. El valor ambiental, també, forma part de la seva preocupació. També el diferencial de preus respecte del mercat també és bastant està situat en una franja, diguem, moderada. Tot aquí tenim unes dades interessants amb la tecnologia, situen el seu nivell tecnològic entre moderna i tradicional, per tant aquí el tema de la innovació doncs seria un altre element a tractar dins de les cooperatives industrials, tot i que, insisteixo, l'aposta clara del sector cap a la sostenibilitat. Anem al final, a la cooperativa amb les empreses de base capitalista. Titulars, titulars que després poden veure en l'informe. El 100% de les cooperatives estan conscienciades amb ajudar al desenvolupament sostenible de la societat, enfront del 96,4% del total d'empreses catalanes enquestades. No? És veritat que en el sector industrial es puja al 98,3%. El 64% de les cooperatives tenen un plan de responsabilitat social corporatiu, i els 52 han introduït canvis en el model de gestió per donar resposta als ODS, enfront del 40 i 41% respectivament. El 67% de les cooperatives té coneixement del que són els ODS, enfront del 39,5% de les empreses, diguem, de base tradicional, no? Per tant, el primer titular que ens donen aquestes dades, no, que hem pogut veure en l'informe, seria que les cooperatives tenen una major propensió a l'adopció dels objectius de desenvolupament sostenible que les empreses tradicionals, però no saben que ho estan fent. O sigui, no hi ha una predisposició, sinó que és inherent al seu comportament. No han tingut que modificar la seva forma d'entendre la producció, d'entendre el consum i d'entendre les relacions, no? Això és quelcom que, per exemple, ara que estem en un esdeveniment de Caixa d'Enginyers, doncs estem veient com altres institucions financeres han tingut que fer un procés de readaptació del seu model de negoci davant dels reptes que es plantegen. En Caixa d'Enginyers, si no recordo malament, des del 2006 hi ha una orientació estratègica cap a anar adoptant productes financers de base sostenible i socialment responsables, no? Per tant, en conclusions, les cooperatives industrials adopten els ODS de forma pràcticament inconscient, A l'anàlisi comparat amb les empreses de base capitalista ens ha ajudat a entendre fins a quin punt les cooperatives industrials tenen una propensió més gran cap a la gestió sostenible i que aquesta propensió més gran cap a la gestió sostenible es dona en els tres àmbits d'aplicació, l'ambiental, la social i l'econòmica, i que amb les dades obtingudes, es pot afirmar que efectivament l'economia social i el cooperativisme representa una concepció de l'economia que s'enquadra perfectament amb els plans previstos per fer front als grans reptes del segle XXI. La seva concepció de la funció productiva i organitzativa de les cooperatives les situa com agents
dinamitzadores d'un desenvolupament que fomenta efectivament la sostenibilitat ambiental, social i econòmica. Ens trobem davant, doncs, d'un model empresarial, d'una concepció de l'economia que efectivament és font doctrinal del que s'està plantejant en la reconstrucció i que forma part de manera inherent de l'ADN d'aquestes empreses. I per no allargar-me més, jo diria que el missatge penso que ha quedat clar el que volíem transmetre amb aquest informe, però és un missatge no a priorístic. És a dir, si nosaltres les dades ens hagués donat al contrari, el que estaríem explicant avui és, atenció, perquè una cosa és el relat i l'altra cosa el que fem. Aquest estudi ens ha servit per reivindicar que una cosa és el que diem que fem i que està perfectament alineat amb el que després fem, no? I, per tant, penso que si l'acte d'avui doncs és reivindicar, no?, en el Dia Internacional de les Cooperatives, doncs aquest estudi ens pot servir per ser una petita aportació a la reivindicació del que representa el cooperativisme i l'economia social. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Eloi. Insisteixo, em temo que com a periodista tinc sovint el gust de rebre molts estudis i molts informes i sovint costa trobar-ne de ben fonamentats i amb unes conclusions tan contundents, si em permets. Escolteu, estem entrant en la segona part de l'acte. Farem una taula rodona a continuació, que portarà per títol La contribució del cooperativisme al desenvolupament econòmic de Catalunya. D'acord? Per parlar-ne, tenim el Joan Cavaller, que és el director general de Caixa d'Enginyers i és el nostre anfitrió. Tenim el David Cos, president del grup Clade, que és un grup empresarial de l'economia social, no només de cooperativa. Tenim el Tomàs Llompart, codirector general de Suara. Suara és una cooperativa d'atenció a la... Tenim en Carles Fàbregas, que és director general de Tupsal. Amb tots quatre mirarem d'explicar quina és la contribució que fan. I jo, si em permeteu, doncs em permetria de llançar la primera pregunta al Joan Cavaller, després l'obrirem a tots plegats. El Joan Cavaller té un dia a dia, diguem, intens i contundent i el món financer dona poc respir. I té moltes preocupacions. Jo no sé si Joan, ens voldries explicar quina creus tu que és la contribució de la Caixa d'Enginyers al desenvolupament econòmic de Catalunya. Més enllà, diguem, de xifres i números que pels que són periodistes financers potser les tenim més al cap, però, en fi, una cooperativa de crèdit és molt més que un Excel, no? Com ens respondries a aquesta pregunta? Què ens diries? Molt bona tarda a tothom i gràcies, Albert, per la pregunta. I si em permets és felicitar l'Eloi per el magnífic treball que han fet sobre el tema de les cooperatives a Catalunya i que crec que hi ha una cosa per mi molt clara i és que sense tenir, diguéssim, obligació de complir amb uns determinats requeriments, la pròpia essència social de les cooperatives porta a que per convicció es fan coses que després per molts altres sectors són convenients, és a dir, ficar-se, anar-se'n cap als ODS. O sigui, crec que això, la veritat és que és una excel·lent, excel·lent notícia, que crec que per mi és un titular enorme, no? O sigui, les cooperatives actuen per convicció i no tant per conveniència, que també és lícit, per suposat, però crec que això reflecteix d'una forma molt clara i que crec que això ens ajuda molt també a plantejar el fet de que en aquest entorn d'empreses està clar que no s'està fent greenwashing. I que això és un tema que s'està sortint molt. En l'economia social difícilment ens trobaran greenwashing perquè estem parlant de convicció i no solament de conveniència. Bueno, respecte a la pregunta que em feies, Albert, nosaltres portem 50 anys, 55 anys, d'aquí dos mesos, treballant com una mica com sempre hem treballat, des de la perspectiva de buscar una manera de creació de valor pels socis, però creació de valor pels socis és en base a la confiança en una relació a llarg termini
i aportant solució de necessitats, no? Amb una mirada social, perquè tots sabeu que el model cooperatiu, d'alguna manera, és un model que busca, no?, que una part dels seus resultats reverteix directament a través del Fons d'Educació i Promoció. I, per tant, jo crec que la nostra contribució és que, jo diria que actualment, més que mai, fem possible un model de banca de proximitat. Perquè actualment aquest és un model que crec que està, no diria en vies d'extinció, perquè no crec que nosaltres ens extinguim mai, però sí que és un model, diguéssim, qüestionat a través de les tendències que tens tecnològiques i també per aquests models de consolidació, diguéssim, del sector. No? Nosaltres, clar, de fet, una mica convivíem doncs, fins fa 10 anys amb les caixes d'estalvi, compartíem, no?, un espai enorme de l'economia social, no?, gestionava doncs, pràcticament la meitat de l'estalvi del crèdit de Catalunya i arreu d'Espanya, i això doncs, ara ha quedat, l'economia social ara actualment gestiona un 10% de tot el que és el crèdit i les finances, no?, de la població. 10% que ha anat pujant en els darrers anys, perquè evidentment, una vegada desaparegudes, diguéssim, les caixes o transformades en banc, les cooperatives de crèdit han anat guanyant espai. Nosaltres crec que la nostra aportació, més enllà de la seva singularitat, és plantejar un model on és compatible la transparència, l'aportació, o sigui, la generació de confiança, que d'alguna manera la confiança per nosaltres interpretem com el crèdit, no? El crèdit, és equivalent a confiança, i aquest és el model que nosaltres entenem que tenim recorregut per endavant, com ens estan demostrant doncs, la banca cooperativa a nivell de Suïssa, a nivell d'Àustria, a nivell d'Alemanya, o a nivell d'Holanda, o a nivell de França, on els espais del model de banca cooperativa, que és una banca més tranquil·la, més de proximitat, com dèiem abans, són perfectament resolen, no? Moltes, i donen també, jo diria també, un espai de diversitat en el sector bancari. I si em permets aquí fer un apunt, hi ha una tendència, diguéssim, uniformista que per part de bona part dels supervisors o els reguladors d'entendre el model bancari com un únic tipus de model. Jo crec que és boníssim per la diversitat i per l'estabilitat financera la diversitat de models financers. I en aquest sentit crec que la banca cooperativa sempre busca reivindicar aquest espai que crec que la història ens certifica que ens n'hem sortit, no? I que és un model viable i sobretot que està donant resposta a necessitats de la gent, que és al final el més important. Moltes gràcies, Joan. Volia adreçar una pregunta al David Cos. Ell és president del grup Clade, recordeu. El David coneix de primera mà diferents models d'economia social. Volia preguntar, tu com destacaries, com resumiries quina és l'aportació del grup Clade a l'economia catalana? Quins ítems creus que són els principals? Ai. Penso que està silenciat, David. Sí, disculpeu l'error tècnic. La idea que respondré la teva pregunta, però abans d'això, felicitar Caixa d'Enginyers per aquesta segona edició del Dia de les Cooperatives i felicitar Eloi Serrano també per aquest estudi que està molt en la línia del que ja hem anat veient fet per tu i per la vostra càtedra i, per tant, totes les felicitats del món. Bé, Grup Clade és un grup empresarial de l'economia social i des de la seva fundació, ara fa uns 17 anys, el que preteníem era fer el que no s'havia fet a Catalunya, que era agregar organitzacions de l'economia social amb una forta base cooperativa, amb un pla multisectorial, omplint diferents espais d'una cadena de valor, no? I perseguint un somni, que no hem deixat de perseguir-lo, i que creiem que el dia que s'assoleixi serà positiu pel país, que és que diferents organitzacions de l'economia social puguin treballar plegades i un ciutadà del nostre país pugui viure proveït i participant d'empreses cooperatives i empreses de l'economia social, no? Serveis d'educació, serveis d'atenció a les persones, serveis d'indústries culturals, serveis
de mèdics, etcètera, etcètera. No? És a dir, oferir al llarg de la vida d'una persona i al llarg del dia a dia d'una persona tot allò que pugui necessitar des de l'economia social. No hem assolit encara aquesta fita, però estem en el camí d'assolir-la i per això treballem. Al marge d'això, quina és l'aportació de valor? Nosaltres tenim una, i va en la línia d'algunes de les idees que exposava l'Eloi, compartim fermament els principis cooperatius i un d'aquests principis cooperatius és la relació amb l'entorn. No? Nosaltres no entenem només la relació amb l'entorn com a tal, sinó que el que entenem és que nosaltres estem generant valor compartit. Nosaltres no estem generant només valor per als nostres socis, sinó que amb això no ens podem conformar, sinó que hem d'anar més enllà i hem de generar valor compartit amb els nostres grups d'interès. I siguin cooperatives, siguin economia social o no ho siguin. Perquè al final el que hem de fer és atacar d'oli. Hem de ser permeables, no hem de caure en l'error de considerar que el nostre model és l'únic bo i els altres són tots dolents, perquè al final els models estan conformats per persones que són els que gestionen i treballen a les organitzacions. I, per tant, generació de valor compartit i una ferma voluntat transformadora. I després, un altre punt fort nostre és la intercooperació, que és un altre dels principis cooperatius. Només n'hi ha set, ja us n'he citat dos, el sisè i el setè. La intercooperació, però la intercooperació entesa no com empreses que es porten bé les unes amb les altres, sinó empreses que juguen les garrofes les unes amb les altres. No? I no em vull allargar més perquè hi ha altres... Gràcies, David. Ja, de seguida obrirem preguntes, i qui li sembli que respongui. Volia preguntar al Tomàs Llompart, de Suara, aquesta cooperativa d'atenció a les persones, si el model cooperatiu és un model que pateix més quan arriba una crisi, com la que hem viscut. Potser hem viscut uns anys on hem estat més conscients de certes necessitats de determinats col·lectius. Jo no sé com ho heu viscut això des de Suara i si creus que el conjunt de les cooperatives en general té com una resiliència superior a situacions d'aquest estrès. Sí, bueno, primer de tot, gràcies per haver-nos convidat al aquest acte i gràcies també per poder compartir aquest estudi que creiem força interessant. Em pregunta si patim més o patim menys, no? Jo crec que amb les crisis el model cooperatiu pateix igual que la resta d'empreses del sector coopera amb les que tenen un mercat o un àmbit d'operacions similars. Altra cosa és que la regulació societària, la que les persones sòcies hem estat capaces de dotar-nos, els nostres estatuts, els nostres reglaments de règim intern, les normes de funcionament internes, si hem estat capaces i intel·ligents de fixar-nos en una normativa, de fixar-nos una normativa interna, no només per quan tot va bé, sinó per quan hi ha crisi, quan les coses no van tan bé o van malament o van molt malament, que han anat molt malament en alguns moments, i sempre tenim clar que el principi del bé comú està sempre al mateix nivell o per damunt del bé individual, bé comú, el bé col·lectiu. Jo recordo sempre fa forces anys una presidència de la cooperativa que em deia, ostres, quan regulem, no pensem en el que faries tu o el que faria jo, pensem en allò que pot anar bé a la cooperativa quan vagin les coses molt malament. Allò que podrà ajudar la cooperativa. També em deia aquest president, nosaltres estem de pas, la cooperativa està per perdurar més enllà de nosaltres. No? Llavors, és clau per nosaltres, per la supervivència del bé comú, nosaltres ens diem més usufructuaris que propietaris del projecte, perquè quan un marxa, quan un soci, una sòcia de Suara marxa, no s'endú el que val l'empresa evolucionada durant els anys que ha estat, sinó que s'endú el seu capital social, més els interessos que hagi pogut generar. Per tant, el projecte comú per nosaltres és més important que la situació concreta de cadascuna de les persones, no? Que en formem part. Això és molt fàcil de dir, ho dic així, pim-pam, com si fos fàcil, però són moltes hores de reunions, de reflexions, de construcció conjunta. Són idees que no surten, o de moment no ens han sortit per generació espontània. Penseu que hi ha una cosa que sempre comentem, que és sovint a la nostra infància, als nens, a les escoles, als agrupaments d'escoltes, als esplais, a les activitats extraescolars, als parcs, a les sortides amb les famílies, sentim dirigint-nos a ells, a les nenes i a les nenes, amb paraules com compartir, parleu de com ho podeu fer, solucioneu, no us enfadeu, deixeu aquesta joguina, jugueu les dues,
Doncs vet aquí que aquesta paraula compartir, quan passem en el món del treball, canvia dos lletres. Bueno, una la perd i l'altra la canvia i li diem competir, no? Llavors, ostres, si realment el gran repte és que això que ensenyem a la nostra infància perduri més enllà dels parcs, els caus, els esplais o els parcs infantils, no? Sinó que sigui una cosa que perduri en el model de valors de la nostra societat. Aquí és un gran repte, crec, per nosaltres com a societat. Carles, jo no sé si Carles Fàbregas, director general de Topsal, jo no sé si ens voldries explicar en el món del transport, del transport, diguem, col·lectiu, els autobusos, quins valors porta una cooperativa? Quin és el vostre carisma personal cooperatiu en aquest camp? Com destacaries o com pot percebre la gent que fa servir cada dia els vostres autobusos? Què noten ells? Sí. Respecte a un altre. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per la invitació a compartir aquesta estona amb vosaltres i gràcies a Caixa d'Enginyers per haver organitzat aquest acte, no? A veure, jo sempre m'agrada explicar una cosa que jo crec que ja és una mica inherent al que som nosaltres com a empresa. Nosaltres som una empresa que fem un servei públic. A més, és un servei públic essencial. És a dir, que durant la pandèmia hem hagut d'estar a primera línia i això ens ha suposat moltíssims problemes. I sempre m'agrada dir que dins del sector del transport de viatgers, nosaltres som una tercera via. Hi ha dues vies clàssiques, no? Hi ha la via de les empreses propietats o bé d'un ajuntament o d'una entitat pública, i hi ha les empreses privades, que poden ser multinacionals, poden ser empreses familiars. I llavors nosaltres hem emergit, de fet a Catalunya només hi ha dues empreses que siguin d'economia social. Hi ha la cooperativa de Sabadell, que és la TUS, Transports Urbans de Sabadell, que és una empresa que té una llarga tradició, té 40 anys d'història. I nosaltres som una societat anònima laboral que té ara en aquests moments 37 anys, es va fundar l'any 85, i que bueno, el nostre origen doncs, és el Barcelonès Nord, Badalona, Santa Coloma, Sant Adrià, no? Jo crec que, a veure, nosaltres l'activitat que fem fins ara s'ha visibilitzat molt poc, ens hem donat molt poc a conèixer. I això que sembla una cosa molt, molt bàsica, podria dir doncs, que ara mateix nosaltres som l'empresa més gran de Badalona. Som 1.000 treballadors, dels quals 850 són socis, que és ràpid, i realment tenim, i amb això m'identifico molt amb unes paraules que ha dit en David Coas, no? Una relació amb el nostre entorn molt directa. Vull dir, sempre hem tingut clar que com a empresa de transport no només hem de prestar un bon servei de transport, i la prova està en que tenim uns indicadors de servei que mesura l'administració a nivell de tota l'àrea metropolitana, que són els més alts. Estem per sobre de la mitjana del transport de viatgers de l'àrea metropolitana, els nostres indicadors de qualitat, de puntualitat, de neteja dels vehicles, de fiabilitat en els serveis són els més alts. Vull dir que amb això estem prestant un bon servei i crec que això no és una conseqüència, no és una casualitat, sinó és el fet de que els treballadors de la companyia també se senten propietaris, també tenen un sentiment d'identitat en què les coses es facin bé, perquè saben que si les coses es fan bé, tots hi surtin guanyant, perquè la propietat és de tots. I això, que sembla un discurs que pot semblar molt demagògic, a la pràctica dona resultats i això, doncs, clar, ja no només reverteix en els propis treballadors, perquè aquí no m'extendré, però nosaltres tenim un conveni col·lectiu propi doncs, que permet doncs, que els treballadors i accionistes de Topsal tinguin unes condicions salarials per sobre de les mitjanes del conveni provincial. Ja no és només això, sinó que se'n beneficia els nostres clients, és a dir, els nostres grups d'interès, que són els nostres clients, també és la ciutadania, se'n beneficien del fet que nosaltres siguem prestadors del servei. Perquè tenim molt clar
tenir molt clar que volem ser, i de fet ja l'experiència demostra que estem tenint un agent de transformació social. En la Barcelona és nord, tothom ens coneix, estem implicats en moltíssims moviments, en moltes activitats socials, que no voldria que es pensés que som una ONG, del territori, no és això, sinó que realment som una empresa que aquesta implicació en el territori i aquesta proximitat que volem tenir doncs ens porta que en el dia a dia hi som molt presents. No? Què ens ha passat? Que potser durant molts anys hem sortit de les nostres muralles i hem quedat molt confinats en un territori i ens hem donat molt poc a conèixer. I ara el que estem intentant precisament, actes com el d'avui ens ajuda moltíssim, és, escolteu, que hi ha una tercera via que funciona, a més, i a Catalunya en tenim dos exemples. Un que fa 40 anys que funciona a Sabadell, que vaig tenir el plaer de ser-hi no fa massa setmanes, ho estaven celebrant, i nosaltres que en fa 37. No ho devem fer tan malament quan això funciona, i amb això acabo, aquesta primera intervenció. En 37 anys no hem tingut mai ni una sola vaga. És a dir, això ja ho diu tot. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ara que el Carles tirava la vista enrere, jo voldria aprofitar per obrir una qüestió al conjunt dels panelistes. Podeu participar tots o els que us vingui de gust. Tots teniu una llarga trajectòria. Jo volia saber si percebeu que el model cooperatiu és cada cop més demandat per la societat. És a dir, si sentiu que el temps us està donant la raó. Com ho viviu, això? Mi, Joan, comences tu? No, tu, David, si vols. No, doncs em llenço. Sí, la resposta és sí, però amb matisos i amb observacions que s'han de tenir, o amb alertes que s'han de tenir molt present. L'etiqueta cooperatiu, hi ha molta, si féssim una enquesta en el conjunt de la societat, molta gent no sap ben bé el que és una cooperativa, no? Però sí que és una marca neta, és una etiqueta que sona a positiu, igual que economia social sona a positiu. I l'Eloi hi ha fet referència abans, que hem d'anar amb compte perquè també podria ser que el llop es vestís de bé, no? Perquè hi ha empreses que no són economia social, però saben perfectament, perquè hi ha molts estudis que indiquen, no?, que hi ha una part dels consumidors, tampoc és la majoria dels consumidors, però hi ha una part dels consumidors que tenen una consciència que manifesten una consciència en l'acte de consum i, per tant, busquen un determinat tipus de proveïdors. I les cooperatives podem formar part d'aquest grup de proveïdors precisament per la nostra relació amb l'entorn, per la nostra generació d'un bé comú, per el nostre respecte als drets de les persones, etc etc. Ara bé, la major part del consumidor dels països occidentals, o bé una part important està orientada a preu d'una manera molt salvatge, i una altra part està orientada a qualitat del producte, però no a qualitat del procés de producció del producte o de servei. I això, evidentment, que es pot anar avançant, però és el que ens frenarà en els propers anys. I estem parlant d'Occident. Si després mirem el conjunt del planeta, tot això que estem parlant és paper mullat, perquè el nostre model, el model de l'economia social, que és d'origen europeu i de tradició europea i de valors molt europeus, està veient-se internacionalment més que qüestionat. Amb la qual cosa, abans algú parlava d'escenaris i d'escenaris previsibles i escenaris imprevisibles. Jo veient el que estic veient al món, i no sóc pessimista, però he de mirar la història i veure que la història està plena de fets imprevistos en qualsevol situació, doncs no sabem el que pot acabar passant. Continuo jo, potser, o Joan? Bueno, sí, si vols comento. A veure, jo crec que el model cooperatiu és un model que va creixent any rere any. Si mirem les dades europees, cap allà l'any 2000 hi havia el 15% de la població europea tenia relació amb una cooperativa de crèdit, i actualment és el 21%. I, clar, i això és un moviment que és constant any rere any, rere any, rere any. Nosaltres, potser en el nostre cas, també és una situació més intrínseca o més idiosincràtica, no?, més pròpia de la situació que hem viscut en aquest país, que, clar, nosaltres
hem crescut molt perquè bueno, doncs, oferim un servei que no hi ha massa alternativa. El tipus de coses que fem nosaltres, doncs no hi ha altres masses competidors que estiguin amb la nostra línia d'oferir productes de fons socialment responsables, de tenir una preocupació per la qualitat de servei, per mesurar l'índex de satisfacció dels socis, per tenir una estabilitat tant en períodes de pujada, baix tipus d'interès amb la inversió creditícia, etc. No? Però que sí que jo crec que hi ha un element també que està donant més força a les cooperatives, és una mica que comentava l'Eloi també al principi, quan estem parlant de que estem plantejant doncs, de que venim d'una època que hi havia, no, primer les normes de govern corporatiu per intentar evitar el conflicte que hi havia entre els accionistes i els directius, després va venir tota la part de la RSC, que era incorporar, no, el conjunt de stakeholders, ja estem en l'àmbit, que tot això ja està anat avançant, ja estem en un àmbit que és tot que és la part ambiental i social. No? Tot això, a les cooperatives, a la cooperativa ho tenim en l'ADN, que dèiem abans que sense tenir-ho que fer ja ho fèiem. I tot això és la tendència que està venint a nivell del model capitalista. I hi ha molta gent que combrega amb aquesta tendència, no? de que aportem alguna cosa més que no un compte de resultats simplement. No? Llavors, penso que en el nostre país, clar, hi havia les caixes, torno a dir, que tenien molt espai, que aquest espai es va perdre, però jo crec que a nivell del nostre país, igual que està seguint la tendència europea, anem agafant espais sense fer, per altra banda, cap campanya as usual que fan altres models de negoci per captar clients. És a dir, que ni es fan ofertons ni es fan qüestions que molt lícites, però que no va amb el propi ADN de les cooperatives. Que això probablement pot ser un element que ens estigui frenant en el nostre creixement. Jo crec que aquí és un element que com a sector potser ens hem d'atrevir a competir d'una forma potser una miqueta més intensa i no solament quedar-nos, diguéssim, mal, entre cometes, confort, diguéssim, dels nostres, diguéssim, aportació, bé comú, etc, que està molt bé, que és fonamental, però que probablement també ens tocaria que aquesta aportació la fem més gran. Jo crec que és una mica responsabilitat que tenim també, almenys jo és aquesta la sensació que tinc des de l'entitat que dirigeixo i des de la meva responsabilitat que tinc en l'Associació de Cooperatives tant europea com la d'aquí a Espanya, doncs crec que és un repte que tenim de guanyar aquest espai no solament en base al tradicional competència de ho fem bé, som bona gent, ESG, etc, que està molt bé, sinó probablement hem d'incorporar algun punt més de competitivitat en les nostres gestió, sense evidentment vulnerar els valors, per suposat, que això sí que és sagrat. I ahí lo dejo. Sí, jo coincideixo amb algunes de les idees, o amb diverses de les idees que tant en Joan com en David ens han aportat. Crec una mica que per una banda, la societat en general, parlo, cerca preu, hiperrapidesa en la resposta i solucions ràpides. Dins de la societat també hi ha cada cop més qui cerca qualitat, prestacions, i cada cop més, i això ho deia en David, es van fixant en altres aspectes més enllà del bé o servei concret que compren. Aquí va en funció de diferents ideologies, posicionaments, temes mediambientals, de gènere, on està produït, com està produït, respecte als drets humans, condicions de treball, etc etc. Sí que hi ha una demanda creixent amb això, i coincideixo també amb el que deia amb el Joan, però tampoc tinc ni números ni percentatges. Però sí que són experiències que són tant de l'àmbit cooperatiu i no cooperatiu, sinó que va lligant més a tots aquests valors. El que sí que és cert i que cada cop veus més és que entre els cooperativistes aquest sentiment creix, i creix de forma potser més accelerada que la societat en general. Jo crec que cal aquesta aposta decidida pel model cooperatiu s'alinii, que ja ho està bastant amb aquests valors, però que potser s'alinii molt més amb tots aquests valors que estan creixent en aquests moments a la societat. I hi ha un altre paper important, que és el de les administracions i el món polític. Hi ha un discurs cada cop més favorable al nostre tipus d'empreses,
Però els que ja tenim trajectòria, i quan l'Albert preguntava que la vostra trajectòria, que dins que tenim trajectòries com dins de persones grans o persones velles o ja la segona joventut, no? Diuen, és que tu tens trajectòria, i dius, bueno, anem bé. Portem molts anys sentint discursos i no veiem massa l'aterratge a la pràctica. I us posaré un exemple de fa, al voltant dels 2000, amb la llei de serveis socials, nosaltres ens dediquem als serveis d'atenció a les persones, vam aconseguir que la llei de serveis socials hi hagués una frase que digués que en cas d'un empat amb una licitació pública, el fet de ser una entitat sense ànim de lucre et posicionava millor i guanyaves. Val? Vam sortir aquell dia abraçant-nos la gent de les entitats sense ànim de lucre, ostres, ho hem aconseguit. A Suara, concretament, portem des de l'any aquell, hem presentat unes 3.000 licitacions i no hem empatat mai. Però mai, eh? I a més, pel nostre històric, coneixem altres, la trajectòria aquesta que dèiem, coneixem moltes altres entitats sense afany de lucre del nostre sector que tampoc han empatat mai. No sé si ara aquí la gent de Tuxal o companys que també fan licitacions si s'han trobat mai amb un empat, però nosaltres mai. Per tant, allò que ens deien fa uns anys i que ens ho creien i que dèiem, ostres, és important, a la pràctica falta una mica, no? Sí que hi ha iniciatives com en temes de programes singulars i diferents del Departament de Treball i altres coses que van sortint que sí que van en una línia potser d'ajudar i de poder fer créixer el moviment. Però jo crec que ens falten unes passes importants. Jo faria una pregunta que sempre faig de dir, sobre el responsable de compres del teu ajuntament o de la teva administració o del teu departament, de la teva cooperativa, del teu banc, del teu... què compra en el tercer sector? Què compra a les cooperatives? No? Perquè potser abans de també demanar als altres que ho facin, hem de mirar-nos a nivell intern nostre què estem fent, no? Si estem comprant, o estem produint, o sigui, estem adquirint béns i serveis amb la línia que a nosaltres ens agradaria, no? Jo, si em permeteu, voldria afegir, i crec que encaixa molt amb la línia del que deia en Tomàs, jo crec que ara estem davant d'una situació molt contradictòria, perquè d'una banda sí que detectem que hi ha una demanda de la nostra forma de fer com a empresa d'economia social, les administracions ho valoren, fins i tot nosaltres ens hem trobat que hi ha administracions que ens han vingut a buscar per conèixer el nostre model i per implantar-lo a la seva ciutat, en un transport urbà, però a la pràctica et trobes que el marc legal, la llei de contractes, tot i que preveu unes clàusules socials, això no es valora. Clar, llavors tu pots trobar que a l'hora de competir estem competint en un mercat que és ferotge i nosaltres hem de competir amb empreses que són multinacionals, que tenen la seu central a Londres o a Mèxic i que són empreses immenses, que estan no només a Espanya, sinó que estan per tota Europa i per Amèrica, no? Llavors ens trobem que per competir amb el que podríem ser diferencials, que, per exemple, nosaltres en què podríem ser diferencials, no? Doncs nosaltres valorem crear llocs de treball que siguin estables. Nosaltres ens plantegem, i de fet ho fem, que una part del benefici reverteixi en els treballadors, no? I si tenim uns incentius per fer bé la feina, això reverteix en els treballadors. Tots aquests aspectes, quan tu concurses, no es tenen en compte. Vull dir, veus que és una música que li agrada en el gestor de l'administració pública, però es troba que està molt encorsetat per una llei de contractes que et limita moltíssim a l'hora de presentar una oferta que aquests aspectes es puguin posar en valor. Llavors, el que sí que ens trobem, i això és una mica com predicant el desert, que moltes de les coses que podríem oferir i que són excel·lències d'empreses d'economia social, a l'hora d'estendre-ho i posar un valor i competir amb altres empreses que no juguen el mateix, això és molt difícil de puntuar. I realment ens ho posen molt difícil, perquè al final has d'acabar competint com ells, no? Encara que després, quan tu si arribes i guanyes, intentaràs fer una política de recursos humans molt diferent de la que faria qualsevol altra empresa, intentaràs invertir molt en formació, intentaràs fer coses que segur que els altres no farien i tu ho faràs perquè, a més, és el teu propi ADN que et porta a fer-ho, no? I això realment no es posa en valor. Llavors, això realment ens ho posa molt difícil. Tot i que nosaltres, com a empresa, tenim molta vocació de competir i, de fet, ens presentem a molts concursos amb sort diversa, però a llocs que hem arribat
i que ho hem fet, hem estat amb contractes de 4, 6, 8 anys, quan se'ns acaba el contracte, l'administració ens diu, ostres, ens agradaria que continuéssim, però no ens en podem escapar de fer un concurs i aquí haureu de competir amb els altres, no? És a dir que és difícil. Jo crec que tenim un marc legal que ens encaixona molt i que ens fa difícil valorar aquests trets diferencials que podríem oferir respecte de la resta, no? Gràcies. Em sembla que l'Eloi Serrano tenia intenció d'afegir alguna cosa. Sí, jo volia contribuir una miqueta amb quatre idees, no?, en el debat, a la reflexió que, del que esteu parlant, en relació a si és un moment dolç, no?, del cooperativisme, etcètera, etcètera. Bueno, jo, un parell de dades derivades d'un estudi que fa un parell d'anys vam fer la càtedra. A veure, hi ha una percepció en el que les cooperatives són contracícliques, és a dir, que quan hi ha una crisi econòmica, la propensió a crear cooperatives, doncs, ja sigui per efecte refugi o perquè algú ha vist que el que s'estava fent fins ara doncs, no era correcte i calia fer-ho d'una altra manera, aquesta propensió pujava. Bé, això, hi ha una dada que per mi és molt significativa. Entre l'any el nombre de cooperatives que hi ha a Catalunya entre l'any 2007 i el que hi ha ara és el mateix. I pel mig hi ha hagut la gran recessió. Crec que aquesta és una dada que ens ha de fer pensar. Jo crec que hi ha diversos motius, però un d'ells té molt a veure també amb el paper del relat, del relat a les universitats i del relat que l'economia hi ha des de fa uns quants anys. Si a dia d'avui la propensió a crear cooperatives és menor que en altres crisis, si en la gran recessió la propensió a crear cooperatives va ser menor que la crisi dels anys 80, és perquè hi ha un element discursiu impulsat per el model neoliberal que diu que problemes individuals, solucions individuals. Mentre que als anys 80, problemes individuals, solucions col·lectives. Per tant, aquí hi ha un repte en el relat. Crec que aquest és un dels punts que hem de tenir present. És a dir, que jo crec que a vegades el cooperativisme peca una miqueta d'una certa endogàmia i hem de sortir de la zona de confort. Segona qüestió. Hi ha una qüestió que tots els que estem aquí, que tenim una certa trajectòria, coneixem, que és la correlació de forces. El capital s'ha desenvolupat d'una manera exponencial i hi ha un desequilibri absolut entre el poder econòmic i el poder polític. Per tant, demanar-li que el poder polític doblegui forces econòmiques que són molt potents a escala planetària és certament complicat. D'altres idees que em venen al cap. La importància d'entendre que les cooperatives no és que aguantin més les crisis que altres empreses. Les cooperatives formen part del cicle econòmic que hi hagi en aquell moment. La qüestió està en com es reparteix el patiment. Les empreses, diguem, de base capitalista, ja sabem cap on va el patiment. A les empreses cooperatives, el patiment doncs, es reparteix. Jo crec que hi ha idees que són importants, que el cooperativisme ha de tractar de sortir de les seves costures, ha d'anar avançant en el seu relat, perquè el relat que hi ha, diguem, davant és molt potent. No? I simplement, per no trencar la dinàmica que té preparada l'Albert, doncs volia apuntar simplement aquestes idees. Molt agraït. Jo tenia una altra qüestió. Abans hem sentit les cooperatives aportem alguna cosa més que el compte de resultats. Jo us volia preguntar, ok, sí, això és cert, aporteu alguna cosa més. El fet de ser cooperatives us dificulta que el compte de resultats tiri endavant i els números surtin? A veure, si voleu, començo jo, no?
A veure, clar, el ser cooperativa ens ajuda o no ens ajuda a treure en compte els resultats? És que, bueno, ens hem d'adaptar, no? És a dir, nosaltres hem d'adaptar un model de servei, un model de mirada de què es necessiten, què necessiten els nostres socis i fer-ho compatible amb un compte de resultats. Per tant, la mirada és diferent. Nosaltres partim primer de mirar els nostres socis què necessiten i a partir d'aquí veure quina possibilitat i quines condicions podem donar a aquest servei que necessiten, més que buscar les oportunitats de negoci que ens donaran una compte de resultats fantàstica. Per tant, objectiu fonamental, tens un compte de resultats que l'has de fer, intentar fer viable, donant-li la màxima diguéssim, qualitat i valor de cara al teu al soci, i fent-ho compatible amb aquest compte de resultats. I, per altra banda, aportar, diguéssim, més enllà del compte de resultats, doncs una qualitat de servei que la puguis mesurar. És a dir, nosaltres plantegem, no sempre generem, tenim principis i valors sobre els quals treballem. L'objectiu és intentar tangibilitzar aquests principis, aquests valors, o allò que aportem a la societat des del punt de vista del bé comú. Mesurem el grau de satisfacció, mesurem l'impacte que té econòmic i quin és el que genera la nostra fundació amb els euros que inverteix cada any en determinats projectes. Mesurem les tones de CO2 que les empreses que tenen els nostres fons d'inversió, més enllà de la rentabilitat financera, quina és la rentabilitat, en aquest cas sostenible, que estem aportant de les inversions dels nostres socis. Mesurem el nivell de complicitat o de confiança que els nostres socis tenen amb la nostra entitat. Mesurem, etc. Estem ara mesurant l'impacte de les nostres carteres en termes de la sostenibilitat. I estem esperant, i crec que també és una altra oportunitat enorme que tenim en aquest sector, que és integrar també la taxonomia social, que en principi l'hem de veure els propers mesos, que ha afegit a la taxonomia sostenibilitat verda. Crec que són uns elements que ens marcaran gran diferenciació respecte a solament mesurar una compte de resultats. Nosaltres, en la presentació que vam fer als socis a l'assemblea darrera, doncs quan parlàvem dels resultats de Casting Gears, la meitat de la presentació era informació no financera. I crec que això és fonamental, posar-la en valor. Crec que aquest és el tema que hem de aportar, i penso que és un tema on nosaltres hauríem d'exercir lideratge de què és el que estem aportant posant aquestes mètriques. Per posar un exemple, nosaltres l'any passat vam fer 84 hores de formació per cada un dels empleats de Caixa Enginyers, professionals que treballen aquí a Caixa Enginyers. 84 hores, la mitja Espanya és 30 i pico. Bé, doncs això és un element, no? És a dir, crec que són elements que demostren què vols, què fas, i hem de, per això, fer-los tangible, perquè si no, bueno, jo sempre dic, el PowerPoint està molt bé, però l'Excel també és important incorporar-lo quan tu expliques, no, el que fas i el que no fas. Si us sembla, continuo jo. Recordo fa unes quantes dècades, quan jo començava en tot aquest món, que en algun banc i altres entitats i institucions ens veien a les cooperatives com de poc fiar. De poc fiar perquè es pensaven que el compte de resultats, doncs, no estava a la nostra agenda, no? Una cooperativa és una empresa i sense compte de pèrdues i guanys no hi ha empresa. O sigui, si no és un compte de pèrdues i guanys positiu, sostingut en el temps, no? Ara bé, també és veritat que sense un propòsit que estaria fonamentat en aquests principis cooperatius als quals fèiem referència, es pot explicar de moltes maneres això, tampoc hi ha cooperativa, no? I per tant necessitem, i és aquest equilibri que el Joan comentava, no? El buscar el just equilibri, i aquí està la dificultat, el just, no? Entre la sostenibilitat econòmica i el propòsit. I si això ho aconseguim, som bones cooperatives, som una economia social positiva per la societat, no? Si això no ho aconseguim, ens estem fent trampes al solitari i estem fent trampes a la societat i no estem ajudant a transformar el món. Bàsicament, ho veig d'aquesta manera.
Sí, jo no afegeixo perquè és que ho heu dit tot ja, David i Joan. És aquest equilibri, nosaltres sempre diem l'equilibri entre els negocis i les persones. Si una cosa pesa més que l'altra, la balança es desmunta, no? Llavors, per tant, evidentment, fent que el projecte sigui sostenible a nivell econòmic i sigui sostenible per les persones. Per nosaltres és clau això. Jo el que diria sobre això... A veure, jo d'una banda coincideixo, vull dir, nosaltres, a veure, el nostre objectiu últim no és maximitzar el benefici econòmic. Clar que volem tenir beneficis, però maximitzar-los és el nostre objectiu. Això no vol dir que no vulguem ser eficients, per descomptat, que juguem a ser eficients, no? Però, d'altra banda, si mirem una mica la història de l'empresa, jo crec que els primers anys l'empresa va jugar molt més a convertir unes rendes de capital, a renunciar a unes rendes de capital per millorar unes rendes del treball, com us deia abans, doncs, a millorar una mica les condicions econòmiques dels treballadors. I això potser és una cosa que ara ja està, aquesta etapa ja està superada, i ara sí que el que estem intentant és que aquest benefici que tinguem, que el necessitem, és el que ens ajuda a fer-nos forts, doncs, financerament, a tenir uns fons propis alts perquè puguem competir. Com us deia abans, nosaltres hem de competir en un mercat que és ferotge i si no tens una capacitat financera alta, no tens res a fer. Però també tenim molt clar que una part del nostre benefici ha de revertir la societat. I això és una cosa a la que mai hem renunciat i és més, jo us diria que amb el temps a nivell percentual va increixendo. És a dir, que tenim molt clar que aquest benefici que hem pogut generar nosaltres i que ens ha portat doncs, un servei que prestem a la societat, també ha de revertir, doncs, ja no només socialment, que també, sinó econòmicament, amb ajudes doncs, a gens del territori doncs, que ho poden necessitar. No? Vull dir que en aquest sentit tenim molt clar que el benefici no ens l'hem de quedar nosaltres, sinó que ha de tornar doncs, a la societat que ens l'ha donat. No? Us volia fer una nova actualització. Albert, sí. Deixes afegir un petit comentari. Mira, respecte al tema dels beneficis, no? Jo crec que bueno, nosaltres no tenim una pressió excessiva de resultats. Tenim una pressió molt alta en compromís, però menys en resultats. Si un any guanyes un 5%, un 10% menys, no s'ensorra el món. Ho has d'explicar, ho expliques als socis i ja està. Nosaltres tenim una orientació que sí que és important és la consistència dels beneficis. És a dir, nosaltres tenim uns esquemes de gestió més orientats en el mig i al termini que no en el curt termini. I en aquest sentit crec que és molt important que l'economia, el valor, no genera a qui té pillo, a qui té mato, amb una bona operació i amb un deal i no sé què, sinó que com a entitats que servim a les persones, etc., el que estem és, diguéssim, projectant-se. No? I el que és important per nosaltres és, per tant, tot el concepte de la consistència dels resultats. També hi ha un altre tema. Nosaltres ara tenim un problema climàtic bueno, que ens estem jugant a supervivència. No? Aquí veiem que els plans d'actuació no són d'avui per demà. Estem fent escenaris a 10, 15, 20 anys. I aquest és el gran problema de tot el tema de la sostenibilitat, és com integrem aquestes visions i aquestes estratègies que han de ser, a més, que no és allò de dir faig coses i ja veurem d'aquí 10 anys o 20. La gestió sí que ha de ser molt intensa. Però sí que no, en general, l'economia no està pensant d'aquesta manera amb escenaris a 5, 10, 15 anys i com hem d'anar transformant la gestió. No? I crec que en aquest sentit, tot l'àmbit aquest, i tornem una altra vegada del mateix, el que està passant, crec que ens ajuda i s'aproxima més a la manera que nosaltres, les cooperatives, tenim la manera de treballar. Nosaltres estem treballant en temes de sostenibilitat des de l'any 2006. I pensant en això, perquè és una aportació que des de Caixa Enginyers, els propis socis, fan a la pròpia societat. No? Des del punt de vista de que la ISR, l'inversió social responsable, etc etc. I no és una cosa de la cimera de París o de fa dos anys perquè hi ha l'European Green Deal. No, ja venim de lluny. I probablement això hi ha hagut molts anys que no ha sigut rendible. Però són, el que deia abans, no? les convicció i la consistència en treballar amb aquests objectius. Per això crec que el tema del benefici per empreses socials
és tremendament exigent poder donar un servei de qualitat. Això sí que jo havia treballat en banca privada, no? I la diferència de la banca privada a la banca cooperativa és que el piano a Caixa Enginyers té moltes tecles. I les tecles són perquè la qualitat de servei, l'atenció al soci és clave. El model de banca, bueno, tens que fer resultats i en volums. Vale? Són paràmetres d'actuació una mica diferents. D'acord. Us volia fer com a home del cronòmetre un petit recordatori. Falten 3 minuts per 7:45. M'agradaria, si n'hi hagués de preguntes, que els assistents a l'acte tinguessin 10 minuts com a mínim per poder plantejar qualsevol dubte, curiositat, etc. que tinguin. Us llançaré una última, d'acord? I després, bé, si podeu ser una mica més breus, doncs així ens quedarà una estoneta. Us volia demanar, creieu que el model cooperatiu troba una mica més d'eco, una mica més de receptivitat a Catalunya que a d'altres economies, a d'altres indrets? I disculpeu si la pregunta que us faig és profundament incorrecta en el seu plantejament, però és un dubte que sempre m'ha acompanyat i us el volia plantejar. Si voleu, trenco jo el gel. A veure, si, com que no hem de ser políticament correctes, si he de parlar per la meva experiència, et diria que no hi ha cap diferència. I és veritat que jo no tinc una experiència molt gran a nivell europeu, però sí que conec una mica dins del meu sector doncs, altres comunitats autònomes, el que hi ha, o deixa d'haver-hi, i també conec alguns països europeus. I et diria que amb això Catalunya no són capdavanters ni de bon tros. Jo crec que hi ha territoris aquí que, a nivell de l'estat espanyol que estan fins i tot una mica per davant. I bueno, ja no parlem a nivell europeu, no? Que tots sabem que hi ha experiències a nivell de cooperativisme, doncs Alemanya i Itàlia, per exemple, que són superinteressants, no? Vull dir que no, jo, per mi, no són capdavanters. Endavant, endavant. No, jo el que volia dir, i no sóc un expert en aquest tema, però la signatura pendent del cooperativisme català és el crear estructures cooperatives més grans, multisectorials, i que permetin abastar més àmbit del teixit empresarial. No? Abans em sembla que era el Joan que... Em sembla que era el Joan, no? Que parlava sobre els diferents models i que la plaça que no ocupa una cooperativa l'està ocupant algú altre. No? Aleshores, en altres territoris, i el País Basc és un exemple, però també tenim altres llocs d'Europa on això ocorre, hi ha hagut qui ha sabut crear aquest conglomerat. No? Hi ha hagut qui ha vist clarament que només construirem cooperativisme si som capaços de cedir per construir alguna cosa més gran que nosaltres mateixos. No? I Catalunya peca... Catalunya, que té una forta tradició d'empresa familiar, de mirar molt la botiga i la rere botiga, no? I pequem molt d'això. I a les cooperatives catalanes també estem pecant d'això. Eh? I aleshores hem de fer un primer mea culpa, després una revisió de consciència i després començar a actuar per canviar les coses. Aleshores, si cap a algun lloc hauríem d'anar, jo crec que és cap aquí. Clade és un intent que crec que encara no ha arribat a on hauria d'acabar arribant d'aquesta idea. Aquesta idea que segurament serà llarga de portar a la pràctica. Però per aquí hem d'anar, unir-nos més, cedir més i saber que entre tots podem fer coses molt potents i podem canviar el món. Jo totalment d'acord amb el que comentava en David. Suara és la fusió de tres cooperatives que competien entre elles i que un bon dia, veient el mercat, veient els competidors, vam dir, ostres, potser en lloc de competir col·laborem i vam acabar fusionant-nos i en el projecte s'han incorporat un parell de cooperatives més durant la història, però a vegades diuen no, és que Suara és gran, no? Suara té gairebé 5.000 treballadors, més de 100 milions de facturació, però jo sempre dic que no és gran, és petita, perquè els nostres competidors són les grans empreses constructores que han anat cap al sector de serveis socials, o serveis d'atenció a les persones, que són bueno, infinitament més grans que nosaltres. Per tant, ens cal fer passos per aquestes col·laboracions, unions, cooperatives de segon grau, col·laboracions, no? Invents n'hi ha molts, vull dir que al final fórmules n'hi ha moltes, però sí que si volem ser significatius en el territori i arribar
Ja no dic a nivells de, potser, de l'Emília Romana d'Itàlia o d'altres llocs, que en el nostre sector hi ha força moviment, sinó en el mateix, aquí en el mateix, en l'estat espanyol, tenim l'exemple de la Corporació Mondragón, que és un exemple bueno, que tenim camí per recórrer, si volem. Sí, no, jo també estic absolutament d'acord amb el que esteu comentant. Probablement aquí tenim una... No? És a dir, a nivell europeu, les cooperatives han tingut capacitat per juntar-se i guanyar dimensió, unificar-se en marques, però sense perdre l'essència de la proximitat. És a dir, si tu veus un banc Raiffeisen a Suïssa, quan es fa la festa del poble ABC, allà hi han ficat, que són 140 bancs, vale? Que estan tots sota una marca Raiffeisen. Cada un també té el seu espai local de proximitat d'una forma marcada molt clarament. Aquí, aquests moviments que hem vist en el nostre país és de me lo quedo y de bastazo, no? O sigui, passó a tierra quemada, no? Crec que a veure, tenim també un tarannà, una manera de ser, no? Els catalans, que ens està costant probablement, no?, focalitzar i reforçar i juntar esforços, no? Tothom treballa i fa molt per si. Segurament, no?, jo et comparteixo, han d'haver-hi espais per reforçar tot aquest moviment. I quan mires també les experiències europees, doncs hi ha algunes cooperatives, per exemple, a Finlàndia, que és una entitat molt gran, que està associada en tot un àmbit, diguéssim, hospitalari i de sanitat, no? És a dir, crec que aquí penso que poden, en el nou món, no?, que estem parlant de l'economia de plataforma, crec que també fins i tot tenim espais per reforçar-nos i juntar-nos i reforçar-nos mútuament. Crec que això és bo per les entitats i també per la societat, en definitiva. D'acord. Us agraeixo molt la resposta. Mireu, tenim una pregunta de l'Emília Bosch. La plantejava als panelistes. A veure qui li vingui de gust. Planteja l'Emília que el 2030 la població jubilada serà del 50% i que si hem de pensar que l'atenció a les persones no les farà l'administració, com podem potenciar la visualització de les cooperatives que s'hi dediquen? En efecte, diu ella, a l'administració els estalviem feina. Per què no ens afavoreixen? Potser és una pregunta que potser el Tomàs li queda més a prop i vol respondre, però en fi, oberta a qui vulgui. Sí, no, és cert que les previsions són, tal com bé dius, d'aquest augment important dels que portarem molta trajectòria ja, no trajectòria, sinó molta trajectòria. Jo crec que és una situació no només a nivell de Catalunya, a nivell de l'estat espanyol, sinó a nivell de tota Europa, és a dir, és un continent que s'està envellint. Que això pot canviar? Poden haver moviments migratoris que canvin això, poden haver-hi, n'hi ha hagut en el passat i ni poden haver actualitat, però sí que és cert que tenim una estructura de l'estat de benestar que segurament no podrà donar la cobertura, i com bé deies, a tota la gent amb gran trajectòria, no? Amb trajectòria gran. Per què no l'administració no ho està fent? Jo crec que perquè, i aquí hi ha una cosa que deia el Joan, de dir, de Caixa d'Enginyers, és a dir, nosaltres estem plantejant coses a mig i llarg termini. L'administració en general, i no vull tampoc a posar noms, noms, al mig i llarg termini són 4 anys. Llavors, això és un problema que no són 4 anys. És un problema a mig o un repte. És un problema a mig i llarg termini. D'acord. Permeteu-me, estava rellegint, la Mireia Uncins ens donava les gràcies per les vostres aportacions, m'hi sumo. Mentre veig que no arriben noves preguntes, jo voldria colar-me i fer una mica de periodista, segur que no m'ho tindreu en compte. Mireu, jo us volia explicar, vaig tenir la sort de tenir de professor una persona molt, molt estimada, el José Antonio Segarra. Era un savi del món de l'empresa. Ell era expert en models de govern i els estils de govern dins les empreses. I ell sempre ens insistia molt als seus alumnes en que era molt important que una empresa estigués clar qui mana. Jo voldria aprofitar per demanar-vos
si en els casos de les cooperatives, de vegades hi ha alguna dificultat a explicar que malgrat no estiguem parlant de models tradicionals d'empresa, si de vegades costa de fer entendre que sí hi ha qui mana i sí que sí hi ha qui ha de prendre la decisió. Com ho viviu, això? Expliqueu una miqueta, si us plau. Jo, com que fins que ningú respon, em llenço, eh? No, perquè... Gràcies. Precisament, i això no ha sortit en tota la tarda i és un dels grans temes, l'exploració de nous i millors models de governança és un dels reptes del cooperativisme, no? En una època en què la tecnologia ens pot permetre de fer coses que fa 10 anys eren impensables, no? Però, en qualsevol cas, anant a la pregunta que tu fas, a les cooperatives mana l'assemblea. Mana l'assemblea. I el que passa és que la cooperativa està dotada d'uns mecanismes perquè aquest mandat de l'assemblea sigui executat, doncs, per qui l'hagi d'executar. Però, al final, qui mana és l'assemblea. I la cooperativa sana és aquella que ha construït tots uns processos perquè els mandats de l'assemblea siguin reals i no estiguin manipulats i els canals funcionin correctament perquè qui ha d'executar executi allò que realment vol l'assemblea, no? Ho veig d'aquesta manera. Agraït. Ja, vols que et comenti? Si et sembla, és a dir, a veure, jo també estic totalment d'acord, és a dir, el govern qui mana és el soci. I això com arriba, no? A través de l'assemblea. I clar, nosaltres, a més, clar, nosaltres estem també sota un règim, diguéssim, de supervisió de governança, no? Del Banc d'Espanya, l'Estat Europeu, etc. I aquí està molt clar, claríssim. Hi ha una direcció executiva que és executiva, però no dintre del Consell Rector no hi ha executiva. És a dir, la figura del president executiu, etc., no existeix. I aquest és un element que implica que el Consell, el Consell Rector, que són socis per una banda, però també socis que es poden considerar independents, perquè aquí no hi ha ningú que tingui un paquet, né, de títols relevant, perquè som entitats tremendament, en el nostre cas tenim, bueno, milers de socis, no? I que hi ha no hi ha grups de fons d'inversió o gent que tingui més del 2,5, és impossible. Que això vol dir que els consellers assumeixen una mica una funció de supervisió que és de la direcció executiva. Però clar, hi ha dues escales. La direcció executiva té els topalls que té i el consell rector el que d'alguna manera actua és, diguéssim, supervisant i garantint tant els supervisors com els propis socis, diguéssim, que la direcció executiva actua dintre de les polítiques que l'entitat aprova. I les polítiques que l'entitat aprova les aprova el consell rector. O sigui, el consell, per tant, és un òrgan molt, molt, diguéssim, proper a l'assemblea, en els socis, que són en definitiva els que el designen. I aquests consellers, a més, com us podeu imaginar, no tenen, i en aquest sector nostre, no tenen evidentment el tipus de remuneracions que hi ha en altres entitats, amb el qual la independència de la mente en els nostres consells és altíssima. Per tant, jo crec que des del punt de vista bancari tenim un model de governança tremendament resilient i sòlid. Crec que aquest és una mica la d'això. Per tant, qui mana és el soci a través, com dèiem, del Consell i, evidentment, això executiva és la que executa, doncs, els plans estratègics, negoci, etc. Clar. Em penso que això ho ser, no? Sí. Ah, no, jo només el que us volia comentar... Davant, Carles. Sí. A veure, nosaltres, com que som una societat anònima laboral, és a dir, no som una cooperativa, encara que hi ha matisos que ho diferencien, per descomptar que és la Junta General ordinària la que té el poder, és sobirana i és la que nomena, escull un Consell d'Administració, i aquest Consell d'Administració, que formen persones que són accionistes de la companyia, i ara ho estem obrint a tenir consellers externs, perquè creiem que això enriqueix també l'estratègia de l'empresa, doncs aquest Consell d'Administració és el que anomena, doncs, la direcció executiva, que ha de tenir la confiança del Consell i que és la que realment du a terme, això amb poques diferències amb el que comentava en Joan
i en David, amb poques diferències, doncs, aquesta direcció executiva compleix el mandat que li ha delegat doncs, el Consell d'Administració. No? Però tenim uns òrgans de governança més semblants als d'una societat anònima. No? I el Consell d'Administració doncs, té el mandat per uns anys, per 6 anys, i es renova doncs, sota la decisió i votació de la Junta General d'Accionistes, que en el fons és la que és soberana. No? Penso que l'Eloi també tenia intenció de dir-hi la seva. Sí, un parell d'idees. No? Les cooperatives i les empreses d'economia social, la propietat col·lectiva fa que un dels elements claus sigui la governança. Hi ha dos elements claus, que és la concepció de a què em dedico i com em dedico, i l'altre és com em governo. I aquests dos elements són... I torno, avui faré passat al tema del relat. Hi ha qui diu que la governança col·lectiva doncs és més ineficient que si està concentrada el poder en poques mans. No? Bé, jo... faré un cant, no? Ara ja que estem en els últims minuts. No? Jo sempre, quan es planteja aquestes coses, sempre faig una reflexió. A nivell macroeconòmic no hi ha dubte que els països on el PIB creix més sostingut i millor repartit són aquells països on hi ha democràcia. És tan senzill com agafar aquest axioma macro i portar-ho al nivell micro. Si funciona a nivell macro, també funciona a nivell micro. Mentre no surten més preguntes, a veure, anem a veure, crec que no. Us volia agrair a tots la paciència, perquè de vegades les preguntes són insolents i de vegades són menys informades del que voldríem per part dels periodistes, però us agraeixo la santa paciència. En primer lloc, hi havia un assistent que preguntava si... sí, això es penjarà a YouTube i us farem a mans el... he pres algunes notes durant la sessió. D'una banda teniu la presentació de l'Eloi Serrano, que una mica ens donava aquesta idea, que sense tenir-ne l'obligació, l'essència social de les cooperatives ja els porta als compliments dels objectius de desenvolupament social, sovint sense ser-ne conscients. És un dels temes que han sortit. Què més s'ha dit aquí avui? Que aquí no es fa greenwashing, aquí són coses que es fan per convicció, que les cooperatives generen un valor compartit, no només és un valor per al soci, és un valor sovint per al conjunt de la societat. Com a resultat del bon cervell i de la implicació dels treballadors que se senten propietaris, doncs tenim models d'èxit aquí representats amb Clade, amb Caixa Enginyers, amb Suara, també amb Tubsal. Què més? Què més hem escoltat? A veure, sí que hem tingut una... abans parlàvem de crisis, hem tingut un apunt que ens deia, home, les cooperatives són contracícliques. I una altra cosa que m'ha cridat l'atenció és que les cooperatives, quan hi arriba una crisi, el patiment s'hi reparteix i es viu d'una manera diferent. Què més coses? Algunes de les cooperatives aquí representades, durant molts anys que ja s'estava parlant de temes mediambientals, i on ja es coneixia el Green Deal, doncs ja han esmerçat esforços, fins i tot quan no era rendible. I clar, fer les coses quan no són rendibles, doncs per això cal molta convicció. I després, per acabar amb un punt de repte, que vosaltres sou tots gent que us agrada plantejar-vos reptes i inconformistes, ha quedat aquí clar, doncs que l'assignatura pendent de les cooperatives és potser l'ambició, el competir, el guanyar dimensió. També ha sortit una mica la queixa que hi ha marcs legals que no sempre us han afavorit. Però bé, en línies generals, escolteu, jo com a periodista ha estat un petit xollo, No sempre tenim aquesta sort d'assistir a temes tan interessants amb gent tan preparada. I mireu, si em permeteu, tenim una pregunta, si us sembla tots bé.
i teniu, teniu el temps. El Rafael Gutiérrez ens ha escrit: creieu que una fórmula d'ocupació als aturats de llarga durada podria ser fusionar un projecte on agafar els aturats que volen treballar com si fossin, o són, un col·lectiu sensible per trobar la feina i crear així en paral·lel un model d'autoocupació en aquesta fundació o cooperativa que els faci de palanca impulsora? Ho deixo a l'aire. Qui s'atreveix? Puc atrevir una mica. Jo conec ara, no exactament en aquests moments, però potser abans de la pandèmia, algunes experiències de col·lectius, ara no sé recordar el nom, però que sí que han posat damunt del fet d'ajuntar-se i poder promocionar una idea de negoci i poder-la dur a terme. Jo crec que no és un tant un tema de quin col·lectiu és, sinó que realment la idea de negoci hi hagi un model de negoci darrere que sigui viable i sostenible. Però sí que és una gran idea. És a dir, dels anys 80 que comentàvem de dir les solucions globals, per molt que no estigui de moda, nosaltres seguim creient que les solucions col·lectives, globals, comunes, avances molt més que amb les solucions individuals, com a persona i com a empresa. No sé si respon una mica el que demanaves, Rafael. Jo crec que això és, aquesta tendència ha estat que crear cooperatives laborals per buscar solucions, buscar feina i crear una, no?, com una empresa però en forma cooperativa. Jo crec que aquest ha sigut un territori bastant explorat per força gent. Aquí sempre la qüestió és que quan les coses van bé, si realment la transformes en una societat, diguéssim, laboral o mantens com a cooperativa, que llavors ja parlem del tema dels valors, no? De que llavors la cooperativa també imparta sobre no solament trobar feina, sinó quin tipus de feina i com la fem i com compartim els objectius. Crec que, però clar, crec que és una fórmula fantàstica, evidentment. Doncs escolteu, agrair-vos molt de nou a Caixa Enginyers l'acte i la possibilitat de compartir aquestes reflexions. I em temo que la meva tasca és dir adéu i que fins aquí hem arribat. Recordeu que això quedarà penjat a YouTube i rebreu el link per qui tingui curiositat de repassar els greatest hits. Moltíssimes gràcies. Fins ben aviat. Que vagi bé l'any. Doncs, Albert, si em permets, Albert, donar-te les gràcies per la moderació que has tingut durant tot l'acte. Agrair-te que ens has ajudat a fer la feina, també. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Vinga, adéu. Adéu.